gent, què tal? Com esteu? Comencem nova setmana Pirata a l'aire, benvinguts a la 54a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. El bàsquet ha tornat a les nostres vides més de dos mesos després. Dissabte a Múnic arrencava la fase final de la Bundesliga amb sorpreses com la derrota del Bayern a mans del Ulm de Jaka Lakovic. Ahir també victòria ajustada de l'Alba Berlín d'Aito García Reneses. Mentrestant, aquí queda poc més d'una setmana, 9 dies per ser exactes, perquè torni l'ACB, perquè arrenqui la fase final de la competició a València amb la presència dels 12 millors equips en el moment de la suspensió de la temporada, òbviament si res es torça, perquè la plantilla de l'Unicaja, la plantilla del conjunt andalús, ha aparegut un primer positiu asimptomàtic, com ha comunicat aquest dilluns el propi club. A tot això, els jugadors que no podran participar, ja sabíem el cas de Guillem Vives, va ser del València lesionat, i també Musa Diany, el pivot del Morabanc Andorra, s'ha convertit en el segon jugador lesionat des del retorn de l'activitat. Unes molèsties a la cama esquerra el deixaran fora de combat, fora d'aquesta fase final. I veurem què passa al llarg dels propers dies, perquè les molèsties dels jugadors està realment a l'ordre del dia. I parlant de jugadors, podem escoltar el blaugrana Víctor Claver. Bueno, las sensaciones han ido mejorando, la verdad. Los primeros días era una situación rara, ahora poco a poco ya hemos ido entrando en entrenamientos más reales a situaciones de partido y las sensaciones son mejores cada día. Sí, yo creo que los primeros días en los que entrenábamos individual era un poco más extraño, un poco más algo menos habitual, pero luego conforme empezamos a entrenar por grupos ya la situación yo creo que era más normal para nosotros y se ha visto que bueno, que todo el mundo tenía ganas, ¿no?, de volver a tocar un balón. Bueno, el formato yo creo que es una manera justa y se puede llevar a cabo bien al final de temporada en la situación en la que estamos y bueno, creo que al final es un todos contra todos, ¿no? Está claro que hay dos grupos, pero bueno, lo que hemos hecho antes no sirve para nada, ¿no? Solo vale lo que hagamos durante estas dos semanas y por eso tenemos que dar el 100% desde el primer día, llegar preparados y saber que bueno, desde el primer día va a ser muy intenso, muy duro y tenemos que concentrarnos en ese primer partido contra la Juventud. Sí, no sabemos, nadie sabe cómo habría acabado la temporada regular, pero yo creo que no es bueno pensar en eso, ¿no? Esta situación es única, no la hemos vivido nadie nunca y lo que tenemos que hacer es pensar en lo que tenemos por delante, ¿no? No pensar en qué habría pasado si poniéndonos en suposiciones y bueno, pensar que lo que tenemos son dos semanas para ganar un título. Es especial para mí, estoy contento de poder estar, ya que tenemos que estar durante dos semanas concentrados, poder estar allí. Me resultará todo más familiar y bueno, el jugar en la pista en la que crecí y en la que he entrenado muchísimas veces, pues se me hará más fácil, ya que no va a haber aficionados en las gradas, pues por lo menos que sea una pista conocida. Creo que la motivación que haya en el día a día va a ser la clave para poder estar en esa semifinal y poder meterte ahí. Por eso, porque factores externos que otras veces o habitualmente influyen, ahora no van a influir y bueno, va a ser también una prueba mental para todos el jugar sin público y en unas condiciones muy diferentes. Que todos hemos hecho un esfuerzo en la medida de lo posible, a nivel global me refiero. Todo el mundo ha trabajado desde casa, ha hecho lo que ha podido para pasar todo esto mejor y bueno, pues nosotros igual, ¿no? Hemos seguido entrenando en casa, nos hemos mantenido en contacto con el equipo para esta situación poder acabar la temporada de la mejor manera posible y ahora pues tenemos una fase final en la que la gente yo creo que va a estar desde casa siguiéndolo con muchas ganas porque yo creo que todo el mundo tiene ganas de jugar y de ver partidos y bueno, yo creo que es justo que hagamos este esfuerzo para toda la afición y también para nosotros. Doncs el Barça segueix avançant en el seu camí cap a la fase final de la ACB. Un altre blaugrana que també és notícia és Pau Ribas. El jugador format a la penya podria tornar a Badalona la propera temporada, podria tornar a Badalona 11 anys després. Des del Bàsquet al Dia l'únic que us podem dir és que a Pau Ribas li queda un any més de contracte amb el Barça i que necessita, òbviament, arribar
a un acord de desvinculació amb el club abans de canviar d'aires. Pau Ribas vol tornar a Badalona, vol acabar la seva carrera esportiva a Badalona, allà on va començar, tot plegat és un fet, i el poc protagonisme que està tenint a Can Barça en pèssit d'entrenador pot accelerar aquesta situació, sempre i quan, òbviament, el jugador arribi a un acord amb el Barça. I juntament amb el retorn de Pau Ribas també es parla de tres retorns més. Un seria el de Nicola Provítola, actualment jugador del Madrid, Ferran Bassas, actualment base del San Pablo Burgos, i més complicat sembla el retorn, possible retorn de Marco Todorovic. Qui coneixi molt bé l'actualitat de la penya, la casa verdinegra, és Jordi Creixell, periodista del Diari de Badalona. Hola Jordi, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Hola, què tal? Moltes gràcies per convidar-me. Escolta, la gent de Badalona deu estar d'allò més engrescada veient el que pot ser la penya de la propera temporada. Doncs la veritat és que hem tingut un cap de setmana una mica mogut, no? Perquè fa notícies de la penya. No hi ha res confirmat, perquè tots són molt de rumorologia, però vaja, alguns venen de fons, doncs, que són gent que habitualment l'encerta, doncs que sembla que la penya està apostant per un intent de retornar, doncs, molts jugadors que s'han format a la casa. Una cosa que ja sabíem, que tant el president, el Juan Morales, com el Jordi Martí i el Carles Durán ho han dit moltes vegades, que ells tenen la il·lusió d'aconseguir doncs, que jugadors veterans doncs, acabin tornant a la penya per fer una mica de mestres als joves, i sembla que l'any que ve doncs, es vol retornar una mica la il·lusió, i la veritat és que la gent, veient una mica els missatges a WhatsApp i Twitter i veient una mica les xarxes, la gent doncs, està força il·lusionada doncs, de la possibilitat aquesta de que tornin jugadors, doncs, com deies, com el Ferran Bassas, com el Pau Ribas, a veure el Marco Todorovic, que potser és el que econòmicament jo veig més complicat, potser perquè té un any més signat a la Lliga Xinesa, però sí que sembla una miqueta que després d'un any, ha sigut aquest any un any com de parèntesi, que les coses no han acabat de rutllar, jo penso que l'equip no ha acabat de tenir l'espurna i d'engrescar la gent, doncs jo penso que la direcció esportiva de la penya vol una mica que l'any que ve ja, a l'Olimpí bulli, si Déu vol, si podem, a veure, si podem tornar en els pavellons, a veure què acaba passant, i que hi hagi una mica de molt de caliu al voltant d'un equip, que hi hagi molta gent de la casa. Sí, perquè el cert és que aquest diumenge Twitter treia fum amb la possibilitat de que Pau Ribas torni a vestir de verdinegre la propera temporada. Sí, home, és un nom que ja ha sonat diverses vegades, no?, de la possibilitat de tornar. Tots ho sabem, que ell doncs, sempre no s'ha amagat, que li agradaria tornar a la penya. I també jo crec que té a veure amb el seu rol en el Barça actualment. És a dir, si jo crec que tingués un rol més important i ell veiés que té possibilitats de jugar molt, potser la història seria diferent, perquè recordem que té un any més de contracte. Clar, la situació que té ara, que no està jugant, jo crec que afavoreix la possibilitat de que pugui venir cap aquí. Veurem què acaba passant, perquè, clar, evidentment, estem parlant de xifres, són xifres altes, els contractes dels equips de Barça-Madrid, estem parlant d'altres nivells, i s'hauria de veure doncs, quin acord es podria arribar, si el Barça doncs, s'hi posaria bé o no per negociar, o com podria anar, però, evidentment, seria, jo penso que una gran notícia que pogués tornar i acabar la seva carrera al Joventut. Jo crec que és una miqueta el que deia abans, no? Que és la idea dels jugadors, evidentment, intentar retenir tot el talent que es pugui, i el que no es pugui, doncs, si algun dia poden tornar a l'equip, doncs que facin una mica aquest paper de veterans per ajudar doncs, els més joves. No, el que està clar és que ha de renar o negociar la seva sortida del Barça, perquè li queda un any més de contracte. Sí que és cert que el seu rol és bastant secundari, en pèssit a la banqueta, és de fet dels jugadors que menys minuts té acumulats al llarg del curs, però que li queda un any més de contracte. Bé, això s'ha de negociar i el Barça ha de donar el seu vistiplau, no? A poder arribar a rescindir aquest contracte. Clar, és evident, també s'ha d'hora de veure. També és una mica incògnita també els pressupostos que es mouran per l'any que ve, perquè, clar, estem parlant de que tampoc no sabem ben bé com anirà tot plegat. És a dir, jo pensava que, per exemple, que el mercat no es mouria tan ràpid, i en canvi s'està movent força, no? Perquè els equips ja estan una mica mirant, jo crec, penso que més que aquest any, jo crec que tothom està mirant una mica la temporada que ve. Dependrà, doncs, el Barça si vol mantenir aquesta plantilla tan llarga que ha tingut aquest any o vol reduir massa salarial doncs, per intentar quadrar una mica els números, no? Perquè també és un... Ha fet, el Barça també per ells ha sigut un sotrac el que ha passat aquest any. És a dir, tu fas un equip per guanyar l'Eurolliga, gastes molts diners per intentar-ho, portes Mirotic i tal, i passa el que ha passat, que clar, s'acaba suspenent l'Eurolliga i tot. S'haurà de veure una mica com ajusten els números per l'any que ve, i això també li passarà a la penya, també, evidentment, i veure quin pressupost té per poder afrontar un curs, que ara mateix tots esperem que
que pugui començar amb normalitat o mínima normalitat. En tot cas, el que està clar, Jordi, és que el rol de Pau Ribas a la penya la propera temporada no tindria res a veure amb el rol que està tenint el Barça. No, no, això està clar. Jo crec que aquí tindria un paper molt més important. També dependrà a veure si finalment es fitxa una escorta, perquè clar, s'ha de veure què passa amb Prepelic, no? Ara estava llegint rumores i foros i tot això, doncs que hi ha gent que diu que, bueno, que ell ja s'hi ha posat bé per intentar quedar-se, perquè sap que el Madrid doncs, ha renovat a Carroll i que potser no té lloc. Segurament, no té lloc. No, sí, sí. No té lloc al Madrid. Veurem, però vaja, jo crec que està clar que si el Pau Ribas vingués a la penya, jo crec que tindria un paper molt important i no només, com et deia, no només per ajudar els joves, sinó per tenir molts minuts i ser un jugador important. Un altre nom, un altre jugador que tornaria a casa, de fet va debutar amb la penya a l'ACB, tot i que després ja porta molts anys voltant pel món basquetbolístic, ara està a Burgos, és Ferran Bassas. Vaja, seria, o tot apunta que serà, un altre tros de fitxatge, eh? Sí, sí, la veritat és que és un jugador que l'any passat jo vaig pensar, que jo crec que hauria d'haver vingut l'any passat ja, és a dir, quan va fer el canvi que va fer demà a Burgos, jo també era dels que pensava que era un dels jugadors que podia estar sobre la taula per tornar, perquè jugador que coneix la casa, que a més dona joc i tenint en compte que sortia la Provítola, doncs jo era dels que pensava que era un dels bases que podria arribar. No va ser així, va anar a Burgos i ara, bueno, no, l'altre dia el Xema de Lucas, que jo m'enfio bastant del que sí, sí. publica, doncs ho fa bastant perfet ja, no? Home, un gran fitxatge per mi també. Un gran fitxatge, un jugador que fa jugar els companys i sobretot jo crec que la penya està buscant una miqueta compromís d'equip, no? És a dir, que hi hagi molt de compromís als jugadors que venen i fer un equip que sigui molt, molt això, no? Molt de la casa, que senti molt els colors i que faci molt de pinya amb tota la gent de la casa i que puguis fer un bloc molt competitiu, com, evidentment, li has de posar un parell de peces que marquin les diferències al màxim, però és un jugador que ara mateix ha demostrat que està al primer nivell de l'ACB. És a dir, porta unes temporades boníssimes, va anar a la selecció, en les últimes finestres va anar a la selecció. Jo crec que ha fet un pas endavant evident i per mi seria un gran fitxatge. A més, doncs, conec el seu pare i tinc una relació personal amb en part de la seva família i em faria molta il·lusió que tornés a la penya i crec que és un gran fitxatge. Veurem si es confirma, no sé si tanco una mica la porta, el que parlàvem abans de la Provítola, no? Del possible retorn a la Provítola, no ho sé si tancaria la porta, doncs, perquè llavors potser hi hauria molts bases, no?, en l'equip, no ho sé, hauríem de veure-ho. Dependrà també una miqueta què passa, pugui passar amb altres jugadors, no? Exacte, potser els possibles retorns de la Provítola que tu deies ara, no?, o el propi de Marco, o el mateix de Marco Todorovic, potser aquests sí que es veuen més complicats. No serà tan fàcil que tornin a l'Olímpic, creus? Jo veig un pèl més difícil, tot i que jo crec que el Marco també ha de valorar una mica que aquí sempre ha fet bones temporades i que, evidentment, potser no podrà cobrar els sous que està cobrant a la Xina, però també està jugant en una lliga més competitiva i la veritat és que l'última temporada que va estar aquí ho va fer molt bé, és a dir, va ser un espectacle. És a dir, em sembla que va ser el tercer. De fet, la penya el va recuperar, basquetbolísticament parlant, la penya va recuperar Marco Todorovic. Exacte, vull dir, portava uns anys que no li estaven sortint les coses. Aquest era el tracte, també una mica amb la penya, no?, de venir sí, aquí doncs, per menys diners i per recuperar-se com a jugador. La veritat és que va fer una temporada espectacular, és a dir, no se li pot retreure res. Va estar, em sembla que va ser el tercer màxim valorat de la CB, és a dir, per mi va fer una temporada, ell i la Provítola van fer una temporada espectacular i van ser claus per l'equip. És un jugador que el Carles Duran el coneix perfectament, sap quin caràcter té, el coneix, han treballat junts moltes vegades i per mi seria un gran fitxatge. És complicat, a veure, té un any més signat a la Xina amb molts diners i jo també entenc que ell també doncs vol acabar de fer els seus bons contractes, no?, que és absolutament normal, no? Aleshores veurem a veure què acaba passant, però seria un altre fitxatge espectacular. És a dir, si la penya aconseguís recuperar aquestes... Si es confirmen aquests fitxatges i a més a més poguessin sumar al Marco, pues, home, la veritat és que es faria un equip molt... Sobretot que jo crec que engrescaria molt a l'afició de la penya. Sí, sens dubte, sens dubte. De fet, ja fa anys tornava Miralles, després va passar el mateix amb Sergi Vidal, no? Bueno, és una mica el recuperar els grans jugadors que han sortit de la casa, no? Sí, i sobretot jo crec que es busca una miqueta això que et deia, no? Que a vegades, clar, que sàpiguen de què va la penya, és a dir, que coneguin una mica el vestidor, el club, i que puguin ajudar els joves, perquè en el fons ara tens grans projectes de jugadors, Joel Parra, tens Zagars, tens el mateix Neno, tens Xavi López, tens jugadors que
ostres, que estan donant passos endavant i n'han de donar més. I clar, si a més els hi portes uns veterans que han sortit de la penya, que saben el que és el club, que els coneixen, que a molts d'ells han sigut ídols segurament per ells, no? Pues sempre és important que, jo penso que per això per la penya li pot anar molt bé, no? I sobretot per fer química d'equip, que jo penso que aquest últim any jo l'he trobat a faltar una miqueta, no? S'ha notat que no, hi ha hagut peces que no han encaixat i que clar, jo trobo que aquí, jo crec que s'està tornant una miqueta a intentar tornar a engrescar l'afició i sobretot en un any que serà important perquè haurem de veure, doncs, com es pot tornar el públic a l'Olímpic, com, saps? Vull dir, és un any de moltes incògnites i s'ha de veure, doncs, i jo crec que també estan intentant això, no? Una mica rectificar i intentar rectificar una mica el camí d'aquest any, que no, les coses no han sortit del tot bé, hi ha missatges que no han anat bé, i jo crec que és una assegurança de vida portar-te gent que coneix el club. Exacte, exacte. Doncs veurem què li depara o què ens depara la penya de cara a la propera temporada amb els jugadors que seguiran. Connor Morgan, per exemple, no? Que ha renovat una temporada, més una segona opcional, i els jugadors que puguin tornar. Pau Ribas, Ferran Bassas, etcètera, etcètera, per Jo fer crec... un... Sí, jo crec que no hi haurà molts fitxatges. O sigui, jo crec que com a molt hi haurà quatre fitxatges, eh? No crec que hi hagi més fitxatges, perquè més o menys el bloc està consolidat. També jo crec que Dawson serà un altre fitxatge, Exacte, que a sí. veure si... que ha tingut molt mala sort i que esperem que per fi el puguem disfrutar. I jo penso que en aquest sentit no, molts fitxatges no hi haurà. Jo crec que seran tres o quatre com a molt. Veurem què passa amb Jaran Godi. Jo crec que veig difícil que continuï, però bueno, no ho descartaria tampoc. I amb I Neno, veurem també. què creus? No ho sé, Neno es parla molt aquests dies de que potser estaria buscant una oferta d'Eurolliga. No ho sé, la veritat és que és un jugador que mica en mica ha fet passos endavant, aquesta temporada ha fet un pas endavant, i clar, evidentment és lògic que busqui, que tingui ofertes, no? Però veurem a veure què passa. Se n'està parlant força de que potser, doncs, això que et deia, no? Que voldria provar amb un equip d'Eurolliga. Bueno, veurem a veure què passa, perquè també ell sap que aquí també tindrà minuts i que pot seguir creixent. Veurem a veure què acaba passant. Això pot modificar una mica els plantejaments, però jo no crec que hi hagi molts més fitxatges que aquests que t'he comentat, eh? Vull dir, l'equip més o menys, i recuperar això que et dic, recuperar Virgander i recuperar Dawson, que són dos jugadors que han de ser importants i que no s'han pogut, aquesta temporada, malauradament, no han pogut estar amb l'equip. Exacte. Jordi, d'aquí pocs dies, la setmana vinent, dimecres vinent, 17 de juny, comença aquesta fase final on està el Barça, està la Mora Banc Andorra, està la Penya. Com ho veus? Doncs home, amb ganes, no? Amb ganes de veure ja una Amb mica de ganes de bàsquet. bàsquet, no? D'una vegada per totes, no? I una mica de món, no? De bàsquet. Estem tots amb ganes de veure els partits, a veure com estan també els equips, no? Perquè, clar, 3 mesos aturats i amb el poc de preparació que hi haurà, veurem quin ritme es pot jugar i sobretot perquè seran partits molt seguits. Però amb ganes de veure, és un experiment diferent, però que, bueno, que s'ha demostrat que aquests tornejos així, tipus com es van fer amb la Copa, però això serà una Copa ampliada, diguéssim, Exacte. doncs sempre han sigut apassionants i jo crec que es poden veure partits molt bons i per la penya jo crec que és una oportunitat pels joves. És a dir, sense Jaran Godi, sense Routen, que han marxat als Estats Units, doncs jo crec que hi ha jugadors que tindran molts minuts i bueno, que per poder tenir minuts i disfrutar i sense pressió, perquè saps que no, aquí no et jugues, evidentment no baixes ni tens la pressió o la por de poder baixar o així, doncs bueno, a disfrutar, passar-s'ho bé, gaudir-ho i jo penso que la penya pot fer un bon paper i sobretot això, donar molts minuts als joves i que vagin agafant rodatge, sobretot pensant de cara al futur. I de cara a la propera temporada, a veure què passa, no? A veure amb què ens trobem, quan es pot començar la temporada, amb quines condicions, no? Tots una mica Més la... dubtes encara, no? Sí, perquè la veritat és que amb tot, vull dir, parles amb molta gent i tothom està una mica a l'expectativa de tots els àmbits, no? Vull dir, nosaltres també amb la nostra feina, vull dir, tots estem teletreballant, estem en una situació totalment diferent i veurem a veure què passa. I dependrà molt de si no hi ha rebrots a l'octubre o si hi ha algun rebrot o no, i si ha d'haver-hi un altre confinament, clar, això marcarà molt. Evidentment, home, a mi em sap greu veure bàsquet sense públic. Jo crec que l'ideal seria que a la mesura que es pugui, doncs, comenci a haver-hi públic. Però clar, no sé, ara mateix aventurar-se a dir quin dia o quin mes podrem tornar a veure bàsquet amb les condicions que l'estàvem veient fins ara, és a dir, amb els pavellons més o menys plens i tal, ostres, Està és que jo ara difícil. mateix em fa molt difícil de dir-ho, perquè Sí. ho veig molt complicat. Dependrà molt de les mesures que es vagin prenent, sanitàries, i sobretot de l'evolució de la pandèmia, si doncs, sortosament segueix els camí d'ara, que sembla que estem una mica doncs, sortint d'aquesta situació, o torna a haver-hi algun rebrot. Això ho marcarà molt. Si hi ha rebrots, evidentment, ens podem veure fins l'any que ve.
Sí, sí. Que això... Una altra cosa és que els equips puguin jugar, doncs, com faran ara a València, doncs, amb sí, porta tancada. Sí, aquesta fase final de l'ACB, sí, sí. Però, clar, sap greu, la veritat, perquè jo crec que l'esport, la gràcia, doncs, és poder-ho veure amb tot el públic i amb totes les aficions, i la veritat és que sap greu de veure els pavellons buits, però, clar, no depèn de nosaltres. Exacte, veurem, ara que ens depara la propera temporada, i a veure si la penya és capaç d'engrescar com sembla, no? Que va encaminada, no? A engrescar molt a l'afició amb tots aquests noms, aquest xup-xup, que està fent ja aquest futur projecte de verd i negre. Haurem d'esperar una miqueta, jo crec que no es faran res oficial fins que tanqui aquesta sí, fase sí. Final, però bueno, està bullint molt, com comentava abans, no? Semblava que el mercat estaria una mica tothom, una mica l'expectativa pel tema pressupostos i tal, però clar, també és normal que els clubs veient el que està passant es comencin a moure. És a dir, és lògic que comencin a veure, a tantejar el terreny i a començar a moure. Fins i tot mirar el bàsquet Manresa ja està fent oficial fitxatges, però clar, el seu cas és diferent perquè ells ja no han de competir, no? Jo crec que els 12 equips que estan immersos en aquesta fase final de l'ACB fins després del torneig no es mourà res de forma oficial. Molt bé, doncs avui al Bàsquet Alia que volíem començar a pintar una miqueta, no? Les primeres pinzellades d'aquesta penya 2020-2021 que sembla que pot engrescar molt a l'afició de Badalona amb tots aquests noms que estan sortint aquests últims dies. Jordi Creixell, periodista del Diari de Badalona, un plaer que t'hagis passat pel Bàsquet Alia. Una forta abraçada. Una forta abraçada i gràcies a vosaltres. I a tot això, parlant de Badalona, destacar i aplaudir la iniciativa que ha tingut el Club Bàsquet Llafià, que avançant-se la possibilitat que algun dels seus jugadors no pugui seguir jugant per problemes econòmics, la propera temporada doncs el club els proposarà continuar sense que això els suposi cap despesa. Molt gran, com dic, per aplaudir la iniciativa del Club Bàsquet Llafià. I més coses, perquè l'actualitat del bàsquet, malgrat el confinament, no s'atura. Martín Assajos, pivot lituà de 24 anys i 2,08, nou jugador del bàsquet Manresa, signa per una temporada. Per cert, que el bàsquet ha tornat al nou Congost. Jonathan Gosel renova una temporada amb el Retabet Bilbao Bàsquet. I Sonia Bàsic, que renova una temporada més, en aquest cas amb l'Uni Girona. La jugadora y el director esportivo Pere Puig, contents y satisfets. El año que viene estaré otra vez en Fontajau con todos vosotros y con muchas ganas de volvernos a ver. Somi Uni. Amb la renovació de Sonia Bàsic, el club segueix completant el seu equip. És una gran notícia la renovació de Sonia perquè és una jugadora molt, molt completa, de les millors jugadores d'Europa a la seva posició. Ens pot jugar el 3 i el 4, amb un gran tir exterior i ens fa molt feliços doncs, que renovi una temporada més. La veritat és que ella ho ha posat molt fàcil. Des d'un primer moment ella va dir que volia jugar a Girona i ha posat totes les facilitats perquè Girona pogués comptar amb ella una temporada més. Per tant, feliços i un pas més per la confecció de l'equip. I a tot això, Vanessa González, capitana de l'UniG i Lleg de Lliga Femenina 2, renova i disputarà la seva 11a temporada al club. I encara heu de saber que Gerbert Martí, capità del Prat, equip de Le Plata, renova una temporada més al torneig de Sant Julià de Vilatort, el més popular, sens dubte, de les pretemporades o dels que es disputen en pretemporada CB a Catalunya, decideix cancel·lar la 36a edició del torneig i una de les notícies potser més sorprenents del cap de setmana, la vegada que també inesperada, com és la no continuïtat d'Àlex Formento a la banqueta del bàsquet Girona després de fer realitat d'assolir l'ascens a l'Eport. Segons el propi comunicat del club, les dues parts haurien arribat a un acord de desvinculació. I per acabar, us volem recomanar que feu un cop d'ull a la xerrada que Joan Maria Gavaldà, president de l'Associació Espanyola d'Entrenadors, ha tingut amb Xavi Pascual. Teniu el vídeo al nostre compte de Twitter, també al mateix perfil de la pròpia associació, però aquí teniu un extracte de la xerrada amb l'ex-tècnic del Barça. Cuando era pequeño, recuerdo que mi madre igual se sabía 50 números de teléfono de memoria. Si yo ahora aquí me ponen delante 50 números de teléfono en este momento y me dicen te los tienes que aprender, yo me miro los números y por mucha capacidad intelectual que pueda tener o no, de entrada digo esto es imposible, 50 números no me los aprendo yo. Pero si hoy aprendemos 3, mañana repasamos 3 y ponemos 2 más, mañana tenemos 5, lo repasamos y ponemos 3 más.
y luego vamos poniendo tres más y volvemos a repasar y volvemos a poner, llegará un momento que sabremos 50. Y no significaba que no teníamos capacidad intelectual para aprender. Depende de la metodología. Entonces, la metodología es la que te tiene que hacer cruzar cada día el límite mental y convertir a tus jugadores cada día mentalmente más preparados para, con una sola palabra, empezar un ejercicio. Es decir, ejercicio Madrid, y tienen que saber lo que es el ejercicio Madrid, y en un segundo empieza el ejercicio Madrid. O si dices rojo, todo el mundo sabe lo que es rojo. O si dices 24, todo el mundo sabe qué ataque es 24, ¿no? Pues eso es lo que hay que fomentar, y evidentemente a principio de temporada hay unas capacidades y a final de temporada otras capacidades. Hoy en día, para los entrenadores que estamos un poquito jugando dos competiciones, la pretemporada siempre ha sido importante, pero ahora es fundamental. La confianza del jugador se tiene sabiendo. Y cuando digo sabiendo, significa teniendo respuesta a cualquier pregunta que ellos tengan. Cuando te ven preparar un partido, cuando tú dices que este jugador hace esto y lo hace, cuando tú transmites unos conocimientos que ellos los identifican como, hostia, este tío sabe de lo que me está hablando, ¿no? Y luego es muy fácil de perder la confianza. Un entrenador no puede mentir nunca. Una sola vez que mienta un jugador, pierde a todo el grupo. Y luego también genera mucha confianza el cómo tratas al jugador que no juega. Porque el jugador siempre coge el espejo del perjudicado. Doncs coses interessants, sens dubte, les que explica Xavi Pascual en aquesta trobada amb l'Associació Espanyola d'Entrenadors de Bàsquet. Nosaltres, per avui, ho deixem aquí. Si us ha agradat el programa, ens ho podeu fer saber amb un like. També el podeu compartir entre tots els amants de l'esport i del bàsquet en particular. I, sobretot, recordeu subscriure-us al nostre canal de YouTube per seguir vivint el bàsquet al dia.